L'associació de veïns de les partides Rius, Urrac i Aigua Oliva de Benicarló ha fet pública la seva reacció a la negativa de la nova directora general de Costes al protocol acordat per tal de protegir i regenerar la costa nord benicarlanda. En aquest sentit, el seu president, Manolo Roca, ha qualificat de cop duríssim i burla aquesta decisió. El cop ha sigut fortíssim per Benicarló, creiem, i per la comarca també, i no sabem i demanem què és el que ha passat i saber què i qui està detrás d'esta negativa. I quins arguments no es poden aduir. No els comprenem. Això creiem que és una burla a Benicarló, a la costa nord de Benicarló, a la comarca en si. Els veïns d'aquesta zona han recriminat, per altra banda, l'actuació del subdelegat del govern Antonio Lorenzo i del PSPB-PSOE local respecte a aquest tema. Roca ha afirmat també que l'única explicació que troben és una jugada política rara. Pegant-li voltes els membres de la directiva de l'associació, l'únic que veiem aquí és que hi ha una jugada política rara, perquè tècnicament i jurídicament està avalat per tots els que han estat preparant el protocol per totes les parts i tècnicament i jurídicament està perfecte. O sigui que no veiem una altra explicació que no siga un sectarisme o una discriminació inconfessable a Benicarló. Els associats han comentat també que reserven la possibilitat de dur a terme diferents actuacions reivindicatives en cas que la situació no canviï.